Hola, avui mos toca veure una mica d'una manera bàsica com se sonen les castanyetes per jota, per acompanyar la jota. El ritme de jota, com sabeu, és 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I les castanyetes el que fan és el següent. Fan el ritme bàsic seria 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I simplificat, aquest ritme, per no fer-lo tan seguit, seria Tenim dues castanyetes, com bé sabeu, l'esquerra, la dreta, i a l'hora de donar ritme, repicar i ballar, és el mateix que en les castanyetes de bolero. L'esquerra du el ritme i la dreta repica, fa. Com repicam? Així. I afegint l'esquerra. 3, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Així és com se sonen les castanyetes de jota. En un altre vídeo vos mostrarem com s'incorporen les castanyetes en el ball, ballant uns punts bàsics perquè vegeu la combinació. Au, idò, fins la pròxima. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.